Aquest any celebrem els 50 anys de l'Olivera, 50 anys que portem caminant, lluitant, canviant coses, fent futur, fent marges, fent agricultura, fent projectes socials, fent coses realitat. Són 50 anys de lluites, de somnis, també d'algunes frustracions, però sobretot d'anar construint un projecte fruit de molta gent i de molts amics que han col·laborat i sobretot de fer realitat aquesta utopia. Creo que es un buen proyecto. Trabajar con gente que le cueste encontrar cosas está bien y ayudarles también. L'Olivera és un gran projecte. En aquest moment 80 persones, amb molta passió, molta motivació, que treballem de forma conjunta, tècnics, professionals, gent amb diverses potencialitats, amb un objectiu comú, fer uns vins i olis de gran qualitat i ocupar a la gent y viure satisfets amb la feina que fem. La cooperativa La Olivera pues, me han ayudado muchísimo en todo en el proceso, sea de campo, de producción de los vinos, o de aceite, o sea de parte de residencia. Me han ayudado en el proceso de seguir para adelante. Cuidem les vinyes de manera molt artesanal, una a una, com també cuidem a les persones per acompanyar en aquest procés d'autonomia, d'autogestió i que fa que ho vulguem explicar en aquest llibre, on es commemoren aquests 50 anys, i per això necessitem de la vostra ajuda per fer-ho possible entre tots i totes. Jo animo a la gent que compri el llibre, així coneixen més bé a l'Olivera i a la gent que treballa, a la gent que hi viu, a la gent, a les maneres de com entendre aquestes persones que a vegades pot costar no entendre. I aquesta vegada estem fent memòria, escrivim un llibre amb moltes mirades i moltes veus i per això seguim necessitant aquest suport per fer-ho possible i perquè aquest llibre, aquest producte final, sigui el reflex d'aquesta història viva que és l'Olivera al final. Ens heu d'ajudar, ens agradaria que ens ajudéssiu molt. D'aquesta manera seguim donant oportunitats i celebrem els 50 tal com cal. 50 anys amb ganes de superar els 50 anys, pensant que el que ve després podria ser molt millor que tot el que hem passat. I per què? Perquè són tossudes. No hi ha una altra remei.